Molly Brown, nascuda com Margaret Tobin, va néixer el 18 de juliol del 1867 a Hannibal, un poble de Missouri. És una socialité, activista social i filantropa nord-americana. També es dedica a la interpretació, especialment al teatre. Es va fer famosa per ser una de les supervivents del naufragi del RMS Titanic, al bot número 6, on es podrien haver salvat també 40 persones més. I també és coneguda per participar a la Primera Guerra Mundial, treballant al Comitè de França en diferents tasques. Ella sempre defensava el dret de les dones i va ajudar a la creació de l'orfenat de Denver, entre altres coses. Bon dia i bona hora! Som 14 d'octubre del 1926, a les 11 en punt, i avui tenim una entrevista molt especial. Ella és la Molly Brown, que ens explicarà com ha sobreviscut el Titanic i la seva vivència amb la Primera Guerra Mundial. Us recordem que aquesta entrevista és adaptada al català, ja que ella, com és dels Estats Units, parla en anglès. Ara us deixarem la meva companya, Aina Palma, i amb la Molly Brown. Endavant! Bon dia, Molly. Bon dia. És un plaer tenir-te avui amb nosaltres. Igualment. Espero que no t'importi que et fem unes preguntes. I tant que no. Bueno, començarem amb una fàcil per als espectadors. Quan vas néixer i on vas ser? El 18 de juliol de 1867 a Hannibal, Missouri. A què es dedica? Soc socialité, activista social i filantropa nord-americana, però també em vaig dedicar a la meva passió, al teatre. Has tingut l'oportunitat de tenir fills? Sí, tinc dos fills, la Ellen i el Larry. Amb qui vas treballar durant la Gran Guerra? Vaig treballar amb el comitè francès. Quina tasca vas tenir durant la Gran Guerra? Feia dues tasques. Una d'elles era curar els soldats ferits, que això va fer que salvessin moltes vides, i la segona tasca era reconstruir les àrees que havien estat destrossades. Què va suposar per a tu aquesta guerra? Per a mi va suposar un sentiment molt fort, ja que vaig tenir que deixar el meu país d'origen i vaig anar a Europa Central. I després de la Gran Guerra? El 1922, el meu acompanyant de vida, el Jim, es va morir, i això va suposar que la comunicació entre els meus fills es perdés. A part de participar en la Gran Guerra, per què ets també coneguda? Soc una de les supervivents de l'enfonsament del Titanic i posteriorment vaig ser una de les creadores del comitè de supervivents. Ens podries parlar sobre les teves ideologies? Sí, i tant! Mentre els meus fills eren petits, em vaig involucrar a la defensa dels drets de les dones i dels nens petits. A part, vaig ajudar a la creació de l'orfenat Denver i a la provisió de que els nens treballessin. Bueno, i ha sigut un plaer tenir-te aquí, però el temps se'ns acaba. Igualment. I bueno, espero que ens tornem a veure. I tant, i tant. Adeu!